També enguany, com cada any, passat novembre i caigut desembre, m'ha dit algú que el 31, punt de migdia, quan és el dia últim de l'any, un home estrany potser vindrà o passarà, un orellut reconegut, que és meravella per tanta orella, que diu que en té tot el cap ple. Aneu, xiquets, petits, grandets, a l'hostalet. Avui, per si passa, l'home d'aquelles tantes orelles. Pot ser t'espantes, perquè en té més, si veu entès, que en té més que dies de l'any. No és cap engany. Un homenet que du barret, abric, maleta, l'esquena dreta, bastó en mà. No passarà, o pot ser sí, m'han dit a mi. No cal dir més. Au, xiquet, ves i baix al carrer tu el primer. Feu corregudes per avingudes, places, cantons, estacions de tren, de bus, públic com focs, parcs, carrerons, solars, racons, fugint o passant, en un trencant d'algun carrer veuràs potser l'home d'aquelles tantes orelles. Potser t'espantes perquè en té més, si veu entès, que en té més que dies de l'any.